are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Bon dia, caricús! Veu que les ulleres, caricús? Són mortals, mortals. M'he aixecat fa bastant estona, però fins ara no he pogut obrir el vídeo entre una cosa i l'altra. I dic, doncs avui vull gravar pels caricús, perquè al final sempre vull gravar i mai puc arribar a gravar, perquè tenim uns horaris bastant així manroc. I ara us explicaré millor, potser perquè estic aquí molt mal posada. Però bé, en resum és que en Roc té un horari bastant capgirat. No és que dormi tampoc durant el dia, que tingui l'horari capgirat, que dormi de dies i no descansi de nit, sinó que dorm a la nit, però per exemple vol el biberó a les 8 del vespre, o a les 8 i mitja, o a les 9, i llavors sí que descansa unes hores, però clar, són les hores que tu encara estàs per aquí, que has de fer mil coses. Llavors, quan ja ens anem a dormir nosaltres, que sol ser cap a les 12, doncs a aquella hora, clar, ell segueix dormint. Però llavors, com que ja fa estona que dorm, llavors cap a les 3, 3 i mitja, 4, 4 i mitja, es desperta. Pren el bibi, però el que passa és que no s'adorm després. Quan es desperta de matinada, mai s'adorm. S'adorm al cap d'una hora. O d'una hora i mitja o 2 hores a vegades. Ulleres. Ara li hem de canviar una mica l'horari, donar-li un biberó encara que primer no el vulgui cap a les 12 o 12 i mitja quan ens anem a dormir, allargar una mica, per exemple, ens anem a dormir en vez de les 12, doncs a les 12 i mitja o a la 1, cap a les 6, doncs es despertarà un altre cop. Això que us estic explicant no és només una teoria, perquè fa 2 dies que ho comencem a fer, i sembla que està funcionant. I ara us ensenyaré en Roc, perquè ja sé que el voleu veure. Mireu que guapo un Roc en el seu parc, caricús! Roc, que guapo que estàs en el teu parc! Que t'ho passes bé! Amb què estàs jugant ara, Roc? Mira que guai, Que el gosset! Hola! Que els hi vols dir una cosa als caricús? Ara en Roc està una estona aquí jugant perquè s'ha acabat el bibi. Zuma! Zuma, saluda els caricús! Zuma! Ui! I tinc en Roc del cotxet perquè ens n'anem a fer una volteta. I està aquí conduint. Roc? Avui condueixes tu? Molt bé, doncs marxem? Bueno, marxem. Ara estem anant al parc. Roc, no t'adormis? Hem arribat al gronxador de bebès. Vale?
Aparques el cotxe aquí? T'agrada el gronxador, Roc? T'agrada, Roc? Mira com va. Què t'agrada, Roc? En Roc no vol sortir del gronxador, Roc? Caricús, entre pitos i flautes, Caricús, hem sortit a la 1. D'aquí una hora hem de tornar a sa casa perquè li tornarà a tocar el Bibi i li he de fer la verdureta, que al final he pensat surt, perquè si no, no sortirà. I la verdureta ja la faré després un moment i li vindré i ja està. Roc? A aquesta hora s'està molt bé perquè no hi ha gaire gent i així puc gravar una mica en el parc. El terra l'hauríem d'arreglar una mica perquè fa segles que està així. Mira com està el terra. Està fatal, fatal, fatal. Bé, Caricús, acabem d'arribar a casa. Parlo així fluix perquè en Roc se m'ha dormit al carro. Que guapo! Com s'ha dormit, que guapo! Acaba de despertar en Roc, Caricús. Hola, Roc! Hola, carinyo! Que t'has despertat ja? Amb tot això, Caricús, són les 2:20. Així que ara, primer de tot, preparo el biberó d'en Roc, li dono el biberó i dino jo. Bé, Caricús, vaig a fer les verdures per en Roc, que avui seran aquestes. Ara faig un tàper per l'endemà. Tenim una mica de carbassa, 2 carrotes grandetes, un grapat de mongetes i una mica de carbassó. Avui només hi ha aquestes verdures, avui no hi ha pollastre ni vedella i demà menjarà vedella. Quan tenim les verdures tallades, les posem a la cistelleta del vapor. En el vas mesurador hi hem posat 200 mil·litres d'aigua, que és fins al número 3, que surt aquí. I aquí estan mil·litres, 200. Aquesta aigua ha d'anar a dins aquest dipòsit. Després afegim el cistellet aquí, en el vas. Apretem aquest, que s'il·luminin les lletres i que la verdura es vagi coent en aquí el cistellet del vapor. El Caricús acaba de pitar la BBQ, així està. Així que ara, en compte, perquè crema una mica, obrim, deixem que surti una mica el vapor, amb l'espàtula aquesta que va amb la BBQ, traiem el cistell de la verdura. Aquí podeu veure l'aigua que resta del vapor. Ens en quedem una altra part per posar la verdura. I després afegim les verdures en el vas triturador. Ho tapem amb la seva tapa per evitar que s'esquitxi la BBQ. Podem girar la rodeta i es anirà triturant. I ja està. Això és com funciona la BBQ. Ja veieu que és superfàcil, superràpid. A Caricús us recomanem molt la BBQ. Encara que ningú ens pagui per dir que la BBQ és molt bona, ens va superbé, és ràpida, és petita, fàcil de netejar, ocupa poc espai. És una màquina prescindible perquè ho podríem fer bullint la verdura i triturant-ho amb la batedora. És fàcil, molt més ràpid, al vapor, super còmode, super sa. Tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.